Jo crec que estem vivint un moment de canvi en el sistema educatiu. És un moment molt il·lusionant on moltes escoles s'estan plantejant renovacions i canvis. I potser l'element aglutinador és la tendència cap a una escola més activa. Quan parlem de canvis en el sistema educatiu, podríem dir que hi ha 3 nivells de canvis. Hi ha canvis en el nivell superficial, que és en el nivell de les estructures, que consistiria, per exemple, a canviar la disposició dels mobles o canviar els mobles o deixar els llibres de text i agafar un material tecnològic. Després hi ha un nivell de canvi que és un segon nivell, un canvi en l'àmbit de les relacions i dels rols, que el docent deixa de tenir el rol d'instructor i passa a tenir el rol de facilitador, les famílies són més benvingudes. I després hi ha un tercer nivell de canvi, que és un canvi més profund, diríem que és un canvi de paradigma, on hi ha un canvi de conceptes claus i per tant també de pràctiques, conceptes com què és aprendre, què vol dir educar, quines són les necessitats d'un infant, etc. Des de l'associació CAIEP volem contribuir al debat social per tal d'afavorir que aquest procés d'innovació que estem vivint vagi en la direcció d'un canvi de paradigma i per tal que el sistema educatiu tingui més possibilitats perquè les persones estiguin més sanes i aquestes persones puguin construir una societat més justa i més equitativa. I per això estem fent una sèrie de vídeos per anar compartint algunes idees bàsiques de com per nosaltres han de funcionar els espais educatius. La primera idea és que els espais educatius han d'afavorir sobretot que els nens aprenguin a viure. I l'aprendre a viure té molt a veure amb ser capaç de gestionar les teves emocions, gestionar les relacions, gestionar la teva atenció, el diàleg intern, el contacte amb el cos. Els nens en el dia a dia viuen quantitat de situacions emocionalment intenses, viuen l'amistat i després poden viure la separació i el rebuig. Viuen la necessitat de fer coses pròpies, però també la necessitat de pertànyer a un grup, i senten com el grup els arrossega. Viuen la sensació d'haver assolit un repte i la frustració de no haver-lo assolit. Viuen la culpabilitat, la vergonya, viuen la por, viuen l'afrontar els límits. Hi ha tota una sèrie de vivències en el dia a dia que van configurant el que és la personalitat i l'autoestima dels nens. I per això creiem que en aquesta etapa que és tan rica en potencialitats però també tan vulnerable és superimportant que els educadors siguin capaços d'acompanyar aquest món emocional dels nens perquè són persones madures en l'acompanyament del seu propi món emocional. La segona gran idea és que creiem que als espais educatius s'ha de respirar un ambient, un clima que convida els infants a estar presents, a estar disponibles, a estar sensibles, a estar relaxats, a que puguin expressar la seva alegria i d'aquesta manera que puguin anar assimilant els valors en què s'estructura aquell espai. Jo crec que la idea d'aprenentatge que tenim en la societat és molt simple. Bàsicament, per aprendre s'entén un procés conscient i voluntari que requereix un esforç i que tracta d'anar a buscar informació objectiva d'allà fora per incorporar-la i aleshores a partir d'aquí reorganitzar-la, demostrar una competència, el que sigui. Jo penso que la major part de les coses que aprenem, coses essencials que aprenem en la vida, no ho fem a través d'aquests processos d'investigació ni a través de processos d'instrucció, sinó que ho fem a través de l'observació, a través de l'autoindagació i sobretot a través de l'assimilació implícita, a través de participar en un entorn en el que respira un clima determinat. Per això és important que l'escola afavoreixi que els nens estiguin focalitzats, que hi hagi silenci, que hi hagi una sèrie de rituals perquè vagin gestionant la seva atenció, que estiguin disponibles, que hi hagi ordre. Tot això són elements fonamentals que han de formar part de la quotidianitat. I la tercera gran idea és que, des del nostre punt de vista, l'escola ha de ser un espai
que afavoreixi que els nens entrin en contacte amb una diversitat d'experiències manuals, cognitives, emocionals, relacionals, artístiques, corporals, de molts tipus. De manera que cada infant vagi trobant un àmbit d'experiència, un llenguatge expressiu que li permet manifestar la seva interioritat. I també que siguin espais en què es respira un ambient que convida a obrir-se a l'experiència, que convida a l'autonomia, a l'autoregulació, que convida a la participació. No es tractaria tant de que els nens siguin proactius, ni que siguin emprenedors. Hi haurà nens que són més actius i d'altres que són més receptius, i està bé així. Del que es tracta és de que quan els nens arriben a l'escola es respiri una dinàmica que convida els nens a obrir-se a l'experiència i entrar en una relació de qualitat. En la meva trajectòria el que he après és que he vist escoles en què els adults no generaven aquestes dinàmiques i cap al cicle mitjà de primària aproximadament es genera una apatia, un distanciament, un ambient molt pobre, no? Que no fa front a la cultura mediàtica que els nens capten de l'exterior i per tant no ajuda al desplegar de les potencialitats de la persona. Aquestes tres grans idees, per poder-les fer realitat és necessari que a l'escola hi hagi un clima de relacions, de comunicació entre tots els agents, entre la família i els educadors i el personal extern i els infants, no? El que diem un enfocament sistèmic, i que es vagi generant una cultura de comunicació i de reflexió sobre la pròpia pràctica. Des de l'educació viva, des del CAIEP, oferim un curs d'educació viva en el que, en essència, tractem aquestes quatre grans idees que us he comentat. Parlem del tema de com acompanyem, no? I veiem que en la relació amb els infants cada persona té tendència cap a un tipus d'acompanyament motivador, directiu, excloent, hiperprotector, igualitari, etc. I ens ajuda a veure'ns a nosaltres mateixos i mateixes. Parlem de com ens comuniquem amb els infants, de què busquem amb la comunicació, de com expressem els límits sense tocar l'autoestima dels infants, de com acompanyem els conflictes, de què entenem per conflictes, de com nosaltres entenem els nostres conflictes personals. Parlem dels desordres més típics en els entorns familiars i la incidència que això té en la identitat dels infants quan estan a l'escola i de la necessitat de mirar la família i d'incloure-la. Parlem dels desordres més típics dintre de l'equip del professorat. Parlem també dels models d'escoles vives, que en essència hi ha tres grans models d'escoles vives. Parlem de les estructures pedagògiques del dia a dia, del que entenem per aprenentatge per projectes, que és diferent del que s'entén en general, del que entenem per aprendre. Parlem de l'activitat autònoma en els ambients, de com afavorir, dels reptes, de com fer la transició des d'un tipus de processos d'ensenyament i aprenentatge més tradicionals cap a processos més actius. Parlem de la programació, del primer i segon nivell de concreció del currículum, parlem de la documentació, del tercer nivell de concreció, del currículum en acció, parlem dels informes, parlem de l'avaluació. I també parlem i oferim vivències perquè els educadors entrin en contacte amb materials concrets, de matemàtiques, de lectoescriptura, amb capses de recerca, petites investigacions, i aprenguin a desenvolupar aquest tipus de materials. I després hi ha un apartat del curs en el que també tractem els llenguatges expressius, la música, el teatre, els diferents enfocaments que hi ha, l'art, i també reflexionem sobre el joc, els tipus de jocs, i com d'important és que els nens tinguin temps per jugar. En una societat en què els nens passen 8 hores al dia a l'escola, com és d'important que els nens tinguin temps per l'activitat autònoma i el joc espontani, i com de rica és aquesta vivència perquè els educadors puguem observar la personalitat dels infants i com està en general aquesta personalitat i puguem establir plans d'intervenció. I des del taller volem contribuir a aquest debat educatiu i per això estem fent aquests vídeos per incidir en que aquest procés d'innovació educativa vagi en la línia d'un canvi de paradigma, en la línia de l'educació viva.